Viendo las ganas que tiene la gente de ascenso, creo que no hay otra, ¿no? Creo que no hay que dar vueltas con otros objetivos, es el que es y hay que aceptarlo. Tornar a primera, aquest és el subjectiu. Bon vespre, Mallorca no atura de presentar jugadors. Avui ha estat el torn d'Héctor Juste, el reforç més desitjat fins ara. El jugador va arribar l'any passat en el mercat d'hivern en condició de cedit. Ara, el migcampista ha firmat un contracte de 3 anys. Juste està il·lusionat, diu, amb aquest projecte. De fet, ha refusat altres ofertes. És aquí perquè vol aconseguir 700 a primera divisió, ja ho heu sentit. El jugador murcià ha de ser una peça clau d'aquest equip. Me fui hace poquito, pero estaba loco por volver aquí. Al final, cuando estás en un sitio donde te quieren y las cosas van bien, pues uno está cómodo y bueno, espero que haya una temporada un poco más tranquila y exitosa que la anterior.